presentació de les diverses categories, nerviosisme al públic i a la pista i un munt de demostracions a punt de començar. Aquest va ser l'ambient que es va viure minuts abans de començar el Festival de Nadal d'enguany. Van ser els més petits els encarregats de trencar el gel. Ho van fer demostrant la seva motricitat al llarg d'una sèrie de circuits on l'equilibri i la coordinació hi eren molt necessaris. Aros, bancs i lones eren algunes de les proves a passar. Seguits d'aquests, el grup adult va oferir a ritme de cançó d'estiu tot una demostració d'esteps. Encara hi va haver un altre grup de veterans. Aquests es van decantar per ballar acompanyats de pilotes i per deixar clar que es mantenen en molt bona forma. Ball, jocs i aeròbic eren els encarregats de fer avançar un festival que enguany ha deixat molt satisfets els organitzadors. La valoració fins ara està genial. Tenim 450 nens de tot Cardedeu fent esport i aproximadament uns 750 pares que han vingut a celebrar la festa de Nadal amb nosaltres. I la valoració és excel·lent. Així, sembla que el Festival de Nadal segueix sent una activitat que encara engresca a molts cardedeuencs.